Som els veïns i veïnes els que fem poble, els qui donem sentit a Premià de Mar. I sabem que tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Per desgràcia, enfront tenim un govern antisocial que porta massa temps a la poltrona. Són els de sempre, que després de tants anys no tenen projecte i no solucionen els problemes que pateix la població. Ara és el moment. Tenim la força per fer un canvi a Premià de Mar. El futur del poble està a les teves mans i entre tots i totes farem el Premià que mereixem. Les nostres prioritats són clares. Crearem habitatge social i aturarem la massificació urbanística a Premià de Mar. Obrirem nous espais públics, zones verdes i dignificarem la façana litoral. Reforçarem tots els serveis públics amb els recursos necessaris per garantir els drets de tots els ciutadans i reduir les desigualtats socials. Impulsarem l'obertura de nous equipaments comunitaris, d'oci i de cultura que arribin a tots els barris. Imagines tot el que podem fer per canviar Premià els propers anys? Fes-ho possible. Fes-ho possible!